Columna de ferro antiga, una de les principals atraccions de la capital de l'Índia. La columna es va fer fa 1.600 anys, però no es fa arrugar. Com els antigues metal·llúrgies van obtenir aliatges inoxidable fa 66 segles, és un misteri. Revelarem el secret de l'acer inoxidable antic. Rússia. Una fortalesa militar a la costa del mar Bàltic, construïda al segle XIX. A l'exterior, la bateria d'armes està protegida per gruixudes làmines de ferro. El metall està constantment exposat a l'aigua de mar i a l'aigua de pluja, però el metall no es rovella, tot i que està en condicions molt dures per al metall. Normalment, les lletres dels productes metàl·lics es fan protrudir durant la fosa. És molt més fàcil que picar el ferro dur més tard. L'escut en la columna de Delhi és fals. Es va fer més tard. La columna de ferro a l'Índia i la fortalesa militar russa estan fetes del mateix ferro, utilitzant la mateixa tecnologia al mateix temps, al segle XIX. La data de construcció del fort es va indicar correctament i la columna de ferro va ser atribuïda a una edat de 1.500 d'anys. Aquest és el secret de l'antiga tecnologia de ferro inoxidable.